Bé, enguany el casal Jaume I de la Vall d'Albaida hem atorgat el Premi Joan Baptista Basset a la trajectòria artística a Rafael Amorós. Quan vam proposar de fer l'entrevista ens vas dir que quedarem així, a la Llotgeta. Per tant, què és la Llotgeta en general i què és la Llotgeta per Amorós? Bueno, la Llotgeta és el meu espai de treball. Jo vaig néixer ací al carrer i de menut pues, els meus voltants de joc pues, era aquest espai, no? El carrer de Fraga, tots aquests voltants. Jo sempre, aquest espai era un espai en el que era, era un magatzem de materials de construcció. Aleshores, els xiquets sempre veien per així camions, gent entrant i així. I, clar, no va ser fins a 1900, bueno, quan ja vaig tornar de València o ja vaig decidir que muntaria el meu estudi a Albaida, que en una d'aquelles vaig entrar a aquest espai, que era pues, finals dels 90, bueno, meitat o finals dels 90, i vaig veure l'espai i em vaig quedar enamorat de, dels arcs. No? Jo no recordava aquest espai com a tal, perquè clar, tenia un ús industrial, en fi, més com un magatzem de construcció. Per res, en aquell moment pensava jo que tenia aquests arcs. No? A finals dels 90 el vaig comprar i a partir d'ahir pues, vaig anar arreglant-lo, el van rehabilitar i res. I s'ha convertit pues, al meu estudi. Per l'altre costat, pues, per a mi té una important significació, perquè les pedres formen part de la història del poble. El que és la Llotgeta era perquè era l'antic mercat del poble, quan va créixer el poble cap al Raval de Lluçà, el Raval de Baix, pues, així estava enmarcat el mercat del poble. No? I res, i això, a més de ser el meu espai de treball on realitze, en fi, la meva tasca, pues, també de tant en tant pues, m'agrada compartir-lo amb gent, i, o bé amics, o bé propostes, com puguen ser presentacions de llibres, concerts de música, clar, sempre en un aforament limitat, pues, 80 o 90 persones pues, es puguem estar així gaudint de propostes que, en fi, que de tant en tant m'agrada compartir. Al teu currículum apareixen noms de ciutats com Barcelona, Madrid, València, Belgrat, Viena, Tànger i també Albaida. Com aconsegueixes o com traces tota aquesta projecció? I... Bé, bueno, penso que les persones pues, estem vives i anem movent-se, no? I, clar, la il·lusió de tot artista o tota la gent que treballa i que el seu treball pues, té una... els artistes igual són un poc egoistes, ens agrada treballar per a nosaltres mateixos, quan creguem en la nostra obra i estem, en fi, més o menys contents del que fem, pues, ens agrada pues, compartir-ho, no? I quina millor manera pues, és... mostrant-la en exposicions, en mostres, en fires, i clar, pues he tingut l'ocasió de contactar amb persones, o bé per amistat, o bé per qüestions comercials, pues, en galeries d'art, o en fi, marxants artístics, que més o menys pues, han pogut, o han cregut en la meva obra, i en la mesura que han cregut pues, han anat movent-la, i jo mateix també, no? Pues hem anat movent l'obra i d'ahir que pues, l'obra pugui estar present pues, en diferents espais, diferents ciutats i això. I ara, com naix l'Amorós Artista? Com naix l'Amorós Artista? Bé, bueno, he de dir que a casa dic que n'hi ha antecedents familiars. Ma mare pues, pintava, encara que jo poques voltes l'he vista pintar, però recordo de menudet pues, la caixa que tenia de pintures a l'oli i l'oloreta que feien aquestes pintures, pues, no sé, sempre de ben menut això ho recordo. No? Per l'altre costat, pues, de menut, pues, si no s'ho prenia ma mare, les grafies, els grafitis actuals, entonces, eren grafies que es feien a la paret. No? Vivien en una casa que tenia una part en la qual encara podíem pintar sobre la paret i sempre, no sé, sempre la comunicació mitjançant el dibuix o
Sempre m'ha llamat, no? El dibuixar, el pintar, no sé. Ma mare diu que recordo que de ben menut ja, i jo que tinc consciència, pues, sempre he tingut aquesta inclinació, no? A dibuixar, a pintar. I, bueno, i a partir d'ahir, pues, no sé, 15, 16 anys, pues, m'he buscat la vida, perquè, veure, per l'altra cosa, jo soc un mal estudiant, i per això, pues, a lo millor no he seguit els canals que normalment, pues, la gent de Belles Arts ha fet. Jo dic que sóc autodidacta, en certa mesura, perquè, clar, m'he buscat jo les meues maneres d'aprenentatge i de més. He contactat amb professors de Belles Arts, he treballat en pintors com Antoni Miró. Després, per l'altre costat, pues, ací a Albaida, pues, sabeu que és cuna d'artistes, a més de retors també. És cuna d'artistes i, clar, en un moment donat, pues, vaig contactar o vaig entropessar en Mesa, i Mesa va ser una persona que em va obrir un poc el món a la creativitat, a les vanguardies o a la creació contemporània, saps? En uns anys en els que, bueno, els anys 80, finals de 70, 80, que en certa manera, pues, encara la cosa estava com estava, no? I bé, i la veritat és que he anat fent-me en ajuda, pues, de molta gent, no? I per l'altre costat, pues, també en ajuda de la família, que a voltes un pare que té dos filles i té un fill en el que pensa que el seu negoci o el seu... La seva tasca va a reprendre el fill, i que el fill visca artista, o, pues, és un poc complicat, no? Però, en fi, gràcies a tots, pues, he pogut tirar endavant. Gravats, pintura, fang, escultura, rellotges de sol... Amb què et sents més còmode de tota la teva producció? Bé, jo dic que sóc un manifacer de les arts plàstiques o la creativitat, no? Tot allò que siga creatiu, tot allò crec que m'interessa, no? Sí que és de veres que vaig començar pintant i dibuixant, no? Primer dibuixes allò que veus, després pintes allò que sents o que intentes distanciar-te d'allò que veus per expressar altres coses, el deixes portar per sensacions, per... Aleshores, n'hi ha moltes influències i n'hi ha moltes maneres d'entendre'l. En què em sent més a gust? En cada moment he intentat, en el que he estat fent, he intentat, pues, ser lliure i sentir-me a gust fent el que faig, no? Sí que és de veres que darrerament, bueno, ja porto un temps en el que l'escultura està tinguent un protagonisme que, en fi, que la pintura o el gravat no tenen, no? I és perquè conceptual, a nivell d'idea, pense, bueno, i crec o tinc aquesta sensació que l'escultura m'ompli, perquè en ella materialitza un poc les idees. Quan faig una escultura intervenen les tres dimensions, els materials, la considero com algo més real. Aleshores, ara el tema de la pintura i el gravat ho veig més com una representació. Sent més real, i ara darrerament em sent molt més a gust fent les escultures que no la pintura. Fins i tot ha plegat a voltes a l'extrem en el que se m'ha encarregat algun cartell o alguna imatge per a alguna història, i he tingut que recurrir a fer una escultura, després fotografiar-la per a després muntar-la i fer una imatge, no? Entonces, per ahir estic ara. Com naix aquesta idea? Sí, bueno, gràcies a l'amic Joan Olivares he tingut l'ocasió i el plaer de participar i crear junt amb ell, pues, diversos rellotges de sol. Com va néixer la idea? Pues, no sé, a voltes les coses deixen per casualitat, no? L'any 1998, sí, l'alcalde de Benissó em va dir: Rafa, estic fent un jardí, m'agradaria fer un monument. I jo dic: ostres, un monument. I aleshores jo feia un tipus de pintura, començava a fer
l'escultura, però una cosa que era entre pintura i escultura, no? Eren uns cubs en els quals pintava unes imatges en cada cara, aleshores pensava en que la pintura o les diferents cares ens donaven una simbologia distinta. Aleshores, pues, per a aquest espai, aquest jardí que volia l'alcalde de Benissó, Salva, volia dotar d'un monument, que dia ell, pues, vaig pensar en una estructura de tres cubs en els quals pues, en cada cara apareixien referents al poble, o bé històrics, o bé socials, o fins i tot pues, astronòmics, perquè jo sempre tenia molt present el sol, la lluna, el pas del temps, i referents a la poesia, pues, entre ells Vicent Andrés Estellers, poeta molt nostre. Bueno, i me se quedaven ahí unes cares, i no sé com van coincidir un dia Joan i jo, i dic, che, Joan, jo el coneixia, però sí, tampoc tenia massa... començàvem a tindre relació i això, i dic, mira, que tinc això, sabes, Joan, una d'aquelles va dir, ostres, pues, si en les aristes del cub podíem integrar pues, un rellotge, el vèrtex pot marcar una ombra, en fi, i bueno, i ahí va començar la nostra conjunció, no? Dels dos posar-se en formes, en maneres de presentar, de poder oferir altre tipus de rellotges de sol convencional. No? Llavors, això va ser l'inici, que per cert, aquest rellotge de Benissó va participar, jo no va enviar, a un certamen que es feia en Brescia, en Itàlia, i va guanyar un premi internacional de rellotges de sol. Un poquet, moltes d'aquestes coses, aquestes casualitats, aquests atreviments, pues, ens porten pues, això, a obrir nous camins i bueno, i el tema de rellotges de sol el seguim tinguem present, Joan i jo, enguany l'últim que he col·locat ha sigut enguany en un passeig de tavernes, i bueno, i sempre tratem pues, que siguin diferents, mai repetim, no? Perquè el bonic de sol pues, és poder donar un ampli espectre de possibilitats i de formes, no? L'arrelament de la teva terra és destacable a la teva obra. Jo crec que és evident, natura, cultura, llengua, poetes, has parlat de l'Estellers fa una estona. Podríem dir que la teva identitat parla d'alguna manera a través de la teva obra? Vull dir, com es reflexa la teva identitat en la teva obra? Sí, bueno, jo penso que per a ser tota obra de tot aquell que fa coses o que crea coses, pues, té que estar afí amb el seu pensament, amb el seu entorn, la seva manera de veure i entendre allò quotidià o interpretar, no? Aleshores, pues, clar, la meva terra pues, m'ha marcat molt, encara que de vegades pues, és difícil o costa un poc d'interpretar, aquí no... Pues, les formes, les curves, no sé què, o les abstraccions, però, en fi, per a plegar aquestes coses pues, sempre n'hi ha tota una investigació, tot un treball fet i clar, en cada moment pues, tot allò que més pròxim és el que es reflexa en el que fas. No? Corba, moviment, geometria, eren paraules que ens comentaves fa una estona. Què hi ha darrere de d'aquesta idea? No? Què hi ha en el fons d'aquestes formes? Bueno, sobretot n'hi ha llibertat. Penso que davant de tot és la llibertat de poder agarrar un ferro i curvar-lo i que acabi en una recta o jugar en unes formes geomètriques en les quals integres pues, una corba. No sé, sobretot la creativitat es basa en la llibertat. No? La llibertat i en els pensaments, en les vivències, en fi, tot això. I aquestes tres idees com les enllaces? Art, Vall-d'Albaida i segle XXI. No? Com veus tot això junt? Bueno, art, mentre que n'hi ha vida, n'hi ha art, perquè les persones tinguin ganes d'expressar-nos, representar, no ho sé, sí que és de veres que, bueno, este segle XX, després
del postmodernisme, moviments artístics, sembla que n'hi hagi una crisi, però jo penso que no, perquè estem en un moment en què el que he nomenat abans, la llibertat, està per damunt de tot. No? Perquè et dones compte que les vanguardies, els moviments, han nascut pues, això, d'idees que han volgut canviar el món. En certa manera, els pintors o la gent que fem coses pues, pensem en aquesta transformació de la societat, en el que el món siga més just, més equitatiu, més... Aleshores, pues, oferim el que fem, la nostra llibertat posar al servei d'allò que fem. No? I en això volem demostrar que a veure si tots puguem... Perquè a vegades els artistes parlem de la nostra feina com un joc, no? Com un joc, estem jugant, estic jugant en materials, estic jugant en colors, estic jugant... Aleshores, no sé, és aquest pensament de que la societat hauríem de que fora més lliure i menys desacomplexada i més oberta i més rica, no? Aleshores, la nostra llibertat creativa pues, voldríem que la gent l'entenguera en aquest sentit, no? I bueno, el que estàs dient és la Vall d'Albaida i el segle XXI, pues, no sé, la Vall d'Albaida és el meu entorn natural, des de 5 anys, però clar, naix que sí, treballa així, però no vol dir que em quedi així, també té que ser un lloc obert. I avui en dia també gràcies a les noves tecnologies des de la Vall d'Albaida puguem estar en contacte amb aquest món. I el segle XXI pues, comporta, pues, com en tot present, uns reptes i unes maneres d'entendre pues, les que estem visquent. Ahir estava mirant la teva pàgina web amb algú que em va dir: veig tota l'estona núvols plujosos, cadires, arbres. Pregunta-li amorós què és això, què significa, què vol dir amb això. I per tant, també, si hi ha elements que repeteixis habitualment i quin significat tenen. Bueno, això, els núvols, cadires, arbres, a veure, són moments, en algun moment donat, pues sí que he utilitzat la simbologia, en aquest cas, núvol de pluja, feia referència, bueno, en pintura i en escultura, quan començava el tema de les escultures, pues, la representació d'elements, natura, no sé. Un núvol de pluja sempre és un núvol que ens dona riquesa, no? I són els elements naturals que ens donen riquesa a la nostra vida perquè ens els remullen i ens omplin de sabó els camps, no? Per l'altre costat, la cadira... jo la representava com, en certa manera, en alguns quadres, com la poltrona, no? La poltrona d'algunes persones que s'assenten en una cadira i no hi ha manera de fer-les alçar, no? Aleshores, la cadira representava un poquet això, no? El poder econòmic, el poder polític en el qual, pues, quan s'assenta, no hi ha manera de fer-lo moure, no? I per l'altre costat, l'arbre, pues sí, té una representació, a més de la natura, que la natura pues, ens dona riquesa, pues, té un simbolisme en el qual pues, representa pues, allò estable, allò ferm, allò que està per damunt de moltes coses i cada any es renova, no? Aleshores, pues, m'agradava jugar en aquestes. Ni ese simbolisme. Des d'Acció Cultural del País Valencià va néixer un projecte que es deia Art en Acció, que es tractava que diversos artistes feren donacions de la seva obra per poder aconseguir diners per la multa de TV3. Tu vas donar una obra i es va vendre el mateix dia que va eixir a la venda. Et passa això sovint? Bueno, allò va ser un cas, bueno, xocant, no? Perquè, en fi... No sé, em vaig alegrar molt. Sovint no em passa. Sí que diré que darrerament no sé què passa, però en el tema de l'escultura pues, estic treballant bé. Malgrat la crisi esta, o este moment que estem patint, pues, encara seguís treballant i encara tinc feina, encàrrecs i gent que em compra peces, no? A mi m'estranya.
encara que ho dic, aquesta crisi pues, està carregant-se pues, a un sector important, que és la classe mitjana, que era la que abans pues, podia o tenia sensibilitat i encara en té, però ara pues, no té la capacitat econòmica o té més por. O... Tens algun projecte entre mans en aquest moment? Projecte, bueno, estic pendent de fer una mostra a València, hi ha una galeria, la Galeria Tema, que estem veient a veure de quina manera presentem pues, les darreres obres que estic fent, i bueno, ahí estic en això. Per l'altre costat, ho diré avui, que de cara a Nadal, respecte a la llotgeta, pues, volia fer com un encontre o nit a la vora del foc, en les quals convidar alguns, aquestes vespres de Nadal, Nadal que ve, poder compartir amb gent pues, lectures d'amics escriptors o gent que es pugui llegir, algun, que ens doni la calidesa pues, això, de les dates on anem i combatre un poc el fred que ens vindrà. No? Ara et diré algunes paraules i m'has de respondre amb la primera cosa que et passi pel cap, d'acord? Breument, si pot ser. Bueno. Art. Vida. Poble. Poble, amics. Llibertat. Llibertat, creativitat. Escola. Escola, aprenentatge. Color. Color, llum. Política. Descrèdit. Treball. Treball, il·lusió. Natura. Natura, verd. Noves tecnologies. Comunicació. TV3. La tirem en falta.